Jo sóc fill de músics, net de músics, música a tota la meva família, llavors he tocat el piano, violí, des que tenia 3-4 anyets i sempre he anat a classes i tal, però no havia... I sí que quan tinc 27 anys me'n vaig anar a estudiar a Amsterdam, al conservatori, i és quan prenc consciència de que estudio. Però abans, diguem que l'únic que feia era tocar tot el sant dia. Crec que la música és un llenguatge. I ho crec de veritat que és un llenguatge. I és el que jo he triat per comunicar-me. Per tant, cada cop que tinc la possibilitat de pujar en un escenari, el que estic fent és això. És explicar una història, és comunicar-me amb la gent que està sentada allà pendent del que tu li estàs dient. Probablement de les poques obligacions que tinc és intentar mantenir l'atenció de qui està a baix, escoltant-te. Un dels elements que em fa mantenir captar aquesta atenció és que hi hagi inflexions en el repertori. Una altra és la manera com els músics toquem, evidentment. Es pot caure en la simplificació de que el jazz és swing. I per mi el jazz és una combinació d'estils que s'agrupen amb aquest nom i que tots ells han de tenir una cosa en comú, que és el groove, que és el caminar. Amb Safi Wells Project el que ha de passar és que surtin molts més bolos. Sé que hi ha alguna cosa per Japó i alguna cosa per Perú d'aquí un any. A nivell meu hi ha un altre grup que es diu 50 Daily Trunk. Intentem que sigui molt marciano, amb dos bateries i sense baix i tal. Però és música molt experimental i també estamos en ello. Són les dos ninetes. En el jazz, llegir és de covards. Escolta, toca, reacciona, interactua. A partir d'aquí, a l'escenari, jo intento pensar el mínim possible. Hem estat superbé tots els dos dies que hem estat aquí i ha sigut fantàstic. I quan torno. Muy bien, a diferencia de lo que decían, que era un público un poco complicado, me sentí muy a gusto y también sentí que ellos respondían, ¿no? Bueno, empecé en Perú, cantaba, era corista en una banda de reggae. Sí. Y después empecé a hacer coros, llegué aquí, seguí haciéndolo, siempre con el reggae, y estudiaba. Bueno, en Perú tenía un profesor particular que me enseñaba teoría, y ya en Barcelona me metí a una escuela, un taller de músics, y ahí es donde conocí a Jaume, y a, bueno, a partir de él a todos, ¿no? En realidad, por casualidades de la vida, he terminado haciendo jazz solo, sí. Pero en realidad no me cierro a ningún estilo ni nada. A mí me gusta cantar en general, ¿no? A mí me encanta, bueno, Billie Holiday, ya lo he dicho miles de veces. Me gusta mucho Chet Baker. Como trompetista y como cantante me apasiona. Yesterday. Bueno, en realidad por cómo canto, mi manera de cantar y esto, siempre las baladas es donde me siento más cómoda, ¿no? Bueno, no necesariamente baladas, pero como música más tranqui. Siempre también tiro mucho para atrás, entonces con la música súper fuerte hay que ir hacia adelante y es algo que no me sale del todo natural. Yesterday. Yesterday.